Mare meva, són les 4 de la tarda i sembla que siguin les 8. Això del canvi d'hora no m'agrada gens, a part que no ho entenc. Hola, nens i noies, benvinguts un altre dia, una altra setmana a aquest, al nostre canal. Espero que estigueu força bé i espero que estigueu preparats per una nova recepta, que la d'avui em fa molta il·lusió, perquè avui estarem fent una recepta de la iaia. Sí, les que m'agraden a mi, les de la iaia. Així que estarem preparant unes patates que no sabia quin nom posar-los i els he posat el nom de la iaia, unes patates iaia Sara. No m'enrotllo més i comencem. Doncs comencem i primer de tot posarem una paella al foc, afegim un bon raig d'oli i encenem el foc, esclar. Aquí ja tinc les patates pelades, les he tallat a rodanxes i les passarem per la paella però sense coure-les del tot. Així que de moment esperem a que s'escalfi l'oli. I quan l'oli estigui calent posarem les patates. Ens anem donant la volta també. Ja us he dit, no les courem del tot. Com veieu que estan una miqueta ja, una miqueta, cuites, doncs les traiem i les aniré reservant en aquest plat. I així, poquet a poquet, les anem fregint totes. Doncs molt bé, ja tinc totes les patates, així que de moment les reservo. I aquest oli l'aprofitarem perquè hi posarem els alls i el pa. Farem una picada. També podeu utilitzar pa Bimbo, Hem d'aconseguir que el pa es torri molt. I mireu, ja tenim el pa i els alls torrats. Ara deixarem que refredi perquè vull pelar els alls i no vull cremar-me. I aquest oli no el llanceu, perquè també utilitzarem d'aquest oli. Doncs mireu, ja hem pelat els alls, ja ho tenim tot preparat, així que agafo el morter, posarem els alls i piquem. Afegirem també el pa. I afegirem també julivert. Jo no tenia julivert sol, tinc aquest que ve amb all, però no crec que passi res si li afegeixo una miqueta més d'all. Si el julivert és tendre, el que podeu fer és fregir-lo quan esteu fregint el pa i els alls. Però com en aquest cas és sec, li afegeixo ja directament a la picada. Li posarem també l'oli que hem utilitzat per fregir el pa i els alls i també li posem una miqueta d'aigua. I això de moment ho reservem. I tornem al foc, agafem la cassola que anem a utilitzar per preparar les patates i les anirem col·locant per capes. Tinc les mans netes,
Que ningú em digui res, que me les he rentades. Talem una miqueta, sempre podem rectificar després, I les cobrirem amb aigua. Just que quedin cobertes, una coseta així. I ara les deixarem que vagin fent xup-xup. I mireu, ja porto una estoneta fent xup-xup. Hem de mirar i si les patates ja estan tovetes, que ho estan, doncs aleshores li tirarem la picada. I ho deixarem fent xup-xup uns 5 minutets més. I després d'aquests 5 minuts, doncs ja ho tenim. I per rematar, el podem decorar amb ou dur. I apa, ja ho teniu, les patates de la iaia Sara. I aquí ho teniu. Fa una oloreta que enamora i a més, per sucar-hi pa. Bon profit a tothom. Molt bé, nois i noies, i fins aquí la recepta d'avui, la de les patates iaia Sara. Espero que proveu a fer-les, que m'ho expliqueu aquí sota, que ja sabeu que qualsevol comentari és benvingut. Aquí us deixaré la meva adreça d'Instagram i dit tot això, ens veiem la propera setmana. Adeu!